Què he vist, sinó un tros de mar? Mai he sabut saltar aquest onatge infantil. No tinc llunyanies per a capgirar el temps. No sé salpar d'una platja d'estiu. Veig sortir el sol com una ferradura de la fornal. Se m'acosta fins que em botxeix dins la meua pell. Un estel condemnat a ser la meua sang, a crear i a destruir. Me'l bec cada dia com un vi antic, fins que cau, agre o dolç, a l'intestí d'un déu. Què he vist, sinó el cicle diari i sec del foc? I pregant, cada dia pregant, perquè aquesta humil bellesa de la mar no tinga un mal pensament i ho anorree tot.